Bon dia, Cindy. Bon Com dia. estàs? Molt bé, molt contenta. Encantat de tenir-te aquí. Igualment. I res, presenta't per qui no et conegui. Vale. Doncs jo sóc la Cindy Peñalver, soc pedagoga de formació, vaig estudiar en aquell moment la llicenciatura de Pedagogia. Durant 12 anys vaig tenir una llar d'infants on vaig canviar tot el model pedagògic, era una escola molt convencional, molt tradicional. Molt bé, després parlarem d'això. Sí, i vam fer un canvi amb el meu equip molt, molt xulo. I el 2020 vaig decidir fer un canvi important en la meva vida, a partir de també un clic molt gran que va passar, i vaig començar a ficar-me en tot el món de la programació neurolingüística, el coaching, vaig estudiar hipnosi ericksoniana, constel·lacions familiars, un munt de disciplines molt interessants Per tenir eines. Per tenir eines i integrar-les a l'acompanyament. Tot i que sempre el meu punt fort i la meva passió ha sigut l'educació, més que l'educació més formal, sinó com acompanyem, no? Com ens acompanyem i com acompanyem els infants. Llavors vaig començar a endinsar-me al món de la disciplina positiva. I és un món apassionant, soc facilitadora de totes les branques que hi ha, família, parelles, aula, primera infància i organitzacions. I ara mateix em dedico a acompanyar mestres, famílies i després, per una altra banda, també sessions individuals i de parella. Molt bé. Sí. Ara parlem perquè no és una cosa que estigui molt present, malauradament. Aquesta mirada. En l'educació. Cada vegada més. Cada vegada més, afortunadament, també crec que aquest boom que potser si va seguint no crec que tampoc sigui molt positiu, després ja indagarem una miqueta per què, no? Però sí que és veritat que encara hi ha molta mancança, encara hi ha molta siempre se hecho así, molt continuar amb els patrons sense revisar i molt no mirar la ciència, que afortunadament avui en dia no som 4 hippies que volem tractar amb respecte i amor, no? Sinó que s'ha demostrat i s'està demostrant amb neurociència i amb epigenètica que com ens relacionem, sobretot amb la primera infància, afectarà com serem d'adults i fins i tot les nostres malalties mentals, no? La predisposició. Això és un punt a favor perquè n'hi ha molta gent que necessita aquest punt de és que la ciència diu el contrari o és que la ciència no ho ha demostrat. Bueno, no ho ha demostrat encara, però ara comencen a sortir ja... Bueno, ja porta temps, però ara ja és el que tu dius, no? Molts estudis. La neurociència, el boom de la neurociència ha fet que es demostri tots aquests impactes a nivell cerebral. Jo també crec que hi ha moltes coses que no cal que tinguin evidència científica perquè són ancestrals, no? El bon tracte des de sempre senta millor que el maltracte, però afortunadament la gent que és més terra o la gent que necessita molt més una evidència, doncs ja la té. O que té més creences. Perquè és el típic exemple del wifi, que ningú el veu, però existeix. Però funciona, no? Exacte. O com l'amor. Exacte. Hi ha moltes coses que no es veuen, però que estan. Tothom estimem i no podem veure, no? I les sentim. I les sentim. Realment. I això és el mateix. Molt bé. Comencem des del principi. Perquè, a més, és una cosa que a mi em fascina, és el dedicar-se o decidir a enfocar-se en l'educació. Quan tu vas sentir que necessitaves o que volies ser mestra? Doncs mira, jo no ho vaig sentir mai. Vale. Esto es así. Jo no ho vaig sentir mai perquè realment la meva vocació primera era la psicologia. Llavors jo vaig acabar l'institut i vaig voler fer la selectivitat, tot i que els mestres m'ho van desaconsellar perquè em van dir que mai podria estudiar, que m'anés a un cicle com a molt. Jo sempre he sido un poco rebelde, no? I vaig dir que no, doncs sí. I llavors em vaig presentar a la selectivitat i no vaig arribar a la nota que em demanaven a psicologia. La vaig repetir fins a 3 vegades, a selectivitat, aprovant-les totes, però jo volia entrar. Vaig treure la nota que necessitava la tercera vegada, però en aquell moment van pujar la nota. Per oferta-demanda, no? Va pujant una mica els ràtios. Exacte. Llavors, allà vaig valorar poder anar a educació especial, perquè jo el que volia treballar era amb persones. Llavors, psicologia per mi era el top. Educació especial em va cridar molt l'atenció a l'hora de poder acompanyar persones que no tenien aquesta mirada, no? Jo ara tinc 40 anys, doncs fa 20 anys o una mica més. Però just estava començant amb la meva parella
i era marxar-me a Vic, a viure allà. Llavors, bueno, vaig decidir quedar-me per apostar en estar aquí i vaig pensar, bueno, psicología, pedagogía, acaba en GIA, algo tendrá que ver, no? Vaig pensar, bueno, perquè no tenia ni idea de què era la pedagogia realment. Ho vaig aprendre a la carrera, em van explicar què era, i vaig dir, bueno, jo vull fer una carrera, pedagogia, tenia moltes assignatures en psicologia i vaig anar allà. Però la meva intenció primera no era treballar amb nens. No era treballar amb nens. Tot va començar a treballar amb nens quan vaig acabar la carrera. La meva sogra, jo vaig començar amb la meva parella molt joveneta, amb 18 anys, llavors vaig acabar després de 4 anys la carrera, i la meva sogra tenia 2 llars d'infants. Llavors, quan jo estava a l'últim any de la universitat, em va dir, escolta, Sílvia, ens falten mans, per què no vens a fer un cop de mà a la piscina, no quan anem a la piscina, o quan hi ha una baixa, que hi ha moltes baixes, i vaig dir, doncs vinga. Llavors aquí vaig entrar al món de les llars d'infants, en aquest cas de la llar d'infants, tot una mica rodat, com, bueno, quina sort, no? Tinc feina, necessito diners, tinc feina. Llavors una vegada vaig estar allà... Una mica també de pràctiques, potser. Sí, però la meva intenció, ja et dic que no era treballar amb infantil, Jo era com, mentre estic estudiant, doncs vaig allà, em guanyo 4 dinerets, perquè vaig començar a viure també molt jove amb la meva parella, necessitàvem diners, doncs vaig allà. Tot va venir com molt donat, és a dir, de seguida, a l'any següent o al cap d'uns mesos, una professora agafa una baixa, em diu, va, doncs queda't. Al cap de 3 anys, em sembla que va ser 2 o 3 anys, la directora que hi havia abans, el seu home, es va posar molt malalt, ja era gran, i va dir, mira, agafo la jubilació anticipada per cuidar-lo, i la Mari Carme, la meva sogra, em va dir, necessitem algú que tingui un títol universitari per ser directora. I les meves companyes en aquell moment no el tenien. Llavors em va dir, tu, directora. Llavors, bueno... Et va venir la llar d'infant allà... Pum! Sí. Et va caure. Em va caure. Em va caure i després em va esclafar. Vale, sí. Després parlarem perquè jo tinc un concepte o un pensament sobre el tema d'accedir en la universitat a la carrera de ser mestre. Bueno, tal com... És que tinc la sensació, per com... Jo tinc 3 fills, a més estan encara 2 a primària i 1 a secundària, i a vegades veus que n'hi ha molts professors, si són grans ja és que és una altra pel·lícula, però si són joves, com que a vegades poden tenir molt la il·lusió, però falta aquesta capacitat de dir, ostres, si jo que tinc 3, ja ni t'explico, si et fiques allà en 25 no m'ho vull ni imaginar, o sigui, el que menys necessites quasi és saber la matèria. Totalment, totalment. Jo crec que capacitat en tenim tots, o la majoria de persones tenim capacitat. El que crec és que hi ha molt poca coherència amb el que vol dir acompanyar la infància i amb el que s'estudia a la carrera, i també penso que hi ha una manca d'actualització brutal. Encara hi ha molta frustració, llavors això que deies, no? Molt bé de dir, bueno, és que els veus desbordats, a vegades, no? Els veus desbordats o que et venen els fills i et diuen és que m'han castigat o m'han cridat o tal, i jo això crec que té més a veure amb l'expectativa dels mestres del que hauria de ser una classe i el que realment és. Llavors, quan tu tens una expectativa de que tot ha d'anar d'una manera, que t'han d'escoltar, que s'han de callar, que els nens han de ser d'una manera, i això no està passant, és quan passa tot això. Llavors, si realment a les universitats o a les formacions es digués l'essencial, que no és tant aprendre la matèria, això ve després, que és la connexió entre les persones, el crear un ambient de seguretat, en primer presentar-te, anunciar què esperaràs de tu, què espero jo de tu, què pots esperar tu de mi, crear un vincle. Com un acompanyant, que és el que deies. Exactament. Llavors aquí la gent es relaxaria molt, però si jo vaig amb una premissa, mira, jo el meu fill gran va a la universitat i l'altre dia vam tenir la reunió. I jo estava sentada escoltant els mestres i jo veia, però si això sembla més una lluita que no un acompanyament. O sigui, és totes les com es diu això, les incidències que posem. I aquest ha fet no sé què, i aquest ha fet... Els meus estan traumats. No, és que... Li dic, bueno, tu fes-ho. No, és que si ho faig així em posaran incidència. Incidència. Però quin drama el tema de les incidències. O és que si no porto la roba de regami no em deixa... O és que em castiguen... És que un nen d'11 anys es pot deixar un dia una samarreta. Hi ha molta... De fet, quan estem en por, perquè tu penses que l'altra persona és perillosa,
actuarem amb això, o defensant-nos o bloquejant-nos. I això és el que està passant a moltes escoles. Hi ha molta por als nens. I aquest cúmul no crec que sigui l'únic, però ajuda molt a que no li agafin gust en el col·le. Home, clar. Si jo estic en un lloc, el primer que necessita una persona per sentir-se bé és sentir-se que pertany, la pertinença. Sentir que està en un lloc segur. Jo puc connectar amb tu en el moment en el que jo sento que estic en un lloc segur. No? Aquesta regla dels 7 segons, que és quan tu coneixes una persona, el primer que has de veure que és una persona confiable. Wow. Si jo en 7 segons veig que tu ets confiable, que no ets una amenaça per mi, llavors et podré considerar competent. Però si jo... Ja em quedo a gust al lloc, no? Clar, i agafo el que tu em donis. Puc estar oberta a aprendre de tu. És això el que diem ara de tenir autoritat? O sigui, aquell concepte d'autoritat, de coneixement, com que és una persona que té autoritat en aquest tema, el que parlem nosaltres a les xarxes, per exemple, no? Sí. Clar, l'autoritat, jo no decideixo a qui em considera amb autoritat. És com el respecte. Jo no et puc dir, ara tu em respectes. No, això ha de sorgir de tu i tampoc és voluntari. Tu no pots decidir, ara et respecto. Aquesta capacitat de lideratge. Clar, tu pots tenir unes actituds, tu pots decidir quines actituds tens envers a mi, però no et pots decidir quines emocions tens envers a mi. Les emocions no són cognitives, van directament de l'emoció. Llavors, tindrà que veure amb quina connexió tenim tu i jo. Si jo estic segura que és el cas, que estic segura aquí amb tu, doncs m'obriré, em mostraré com soc, no? Escoltaré el que em dius, però si jo crec que en qualsevol moment tu et pots aixecar i em pots donar un cop, jo no estaré des d'aquesta tranquil·litat. De fet, estaré amb molta tensió. Tensa com a mínim. I el meu sistema prefrontal o el meu cervell prefrontal no estarà activat. Perquè si el límbic, que és el de superior... Estàs en alerta i el que tens és el... El límbic, el reptilià, és el que necessita l'aigua, el menjar, no? I el límbic és el més emocional. És com les gaceles. En alerta total. Total. Llavors, no puc aprendre. Quan jo estic en alerta, no puc aprendre. Llavors, evidentment, si jo sóc una persona que tinc unes necessitats que no estan cobertes, no voldré anar a un lloc on no em veuen. Em surten moltes coses només amb el que has dit fins ara. Per exemple, tinc un cas, o sigui, no és que tinc un cas, és que em va passar l'any passat que la professora em va comentar que a veure què podia fer perquè el meu fill arribava a una hora del dia com que perdia l'atenció. I dic, el meu fill va 9 hores cada dia a l'escola, que tingui aquesta capacitat a última hora d'encara prestar atenció és més cosa teva, crec, que meva o seva. És més cosa del sistema, de com està plantejat l'educació. I el tema de les incidències, com tu dius, és que es basen en què faran envers si això té possibilitat de tenir una incidència o no. El conductisme de tota la vida. Estic més atenta al teu comportament que a la teva necessitat. Llavors això que passa al teu fill passa a totes les aules. És a dir, primer, el tema de la concentració. Hi ha hores al dia que un nen amb 11, amb 12 anys entri a les 8 del matí no té cap tipus de sentit. No té cap tipus de sentit. I que sigui tantes hores a l'escola o com es distribueixen les matèries, no hi ha una anàlisi. Això s'ha fet sempre així, doncs se ponen... Es quadren com capilans. Exacte. Els professors on tinguin forat. Sí, i ve més enllà dels professors també, perquè això, si passa a tot arreu, jo crec que hi hauria de tenir molt pes l'estructura educativa, no? La xarxa més amunt dels propis professors, perquè al final ells tenen un marge d'actuació. Poden actuar, però no poden decidir on posen la matèria. Això ja ve donada. I després és que no es mira la persona que tens davant. Tota la vida hem dit trata a los demás como te gustaría que te trataran a ti, no? Tracta els altres com t'agradaria que tractessin a tu. Jo dic, hauríem de canviar una miqueta aquesta frase i tractar els altres com necessites ser tractats. Aquí obrim un altre meló. Clar. I a l'escola jo sempre faig molta referència a les plantes. Cada nen o cada persona pot ser un tipus de planta. Tu pots ser una orquídia i jo puc ser un cactus, per exemple. Les teves necessitats són diferents a les meves. Si jo et tracto com a mi m'agradaria ser tractada, potser et deixo sec
sense aigua, no? Sense aquesta connexió, sense el que necessites, o et cremes pel sol. Doncs això, extrapolat a necessitats emocionals o educatives, passa a les aules. Tractem els nens com si tots fossin un potus, supervivientes totales, però allà hi ha orquídies i hi ha altres tipus de plantes que necessiten altra atenció i no ho mirem. Tractem com si tots fossin d'una mateixa manera i no és així. Això també m'ha passat, per això deia allò del meló. Hi ha una cosa que quan vaig començar creixement personal em va entrar i era el modus aprenent. O sigui, jo parlo des del desconeixement perquè ja vaig com a aprenent. I una altra cosa és que m'ha succeït molt de prop, no vull generar després conflicte quan surti això, però és el dir, potser si el nen el certifiquen o fan aquesta raó, no sé exactament com és el procés, però si el nen és pas, com es diu ara, exacte, que jo estic super en contra de totes aquestes etiquetes, doncs llavors el tractarem d'una altra manera. I dic, a veure, jo entenc que teniu, no sé, 600, 900 en el col·le, per sentit comú a cadascun. O sigui, no dic que cada classe sigui altra a cada nen, però al final tu has de tractar cada nen com necessita aquell nen. I al final has de tenir alguna habilitat perquè et dediques a estar amb nens tot el dia per analitzar-ho, saber-ho i tractar-los. O sigui, si tu veus que un nen, en aquest cas, o una persona és més sensible o es pren segons quines conductes del professor d'una manera o d'una altra, o accepta alguns comentaris, o un altre nen no els accepta, doncs tu has de ser una mica permeable en aquest sentit. No necessites que vingui aquí amb una etiqueta de soc dèficit d'atenció o altament sensible, perquè al final sí, ja ho saps. Per què necessites que vagi amb 50 parxes? Sí, però això és burocràcia. Hi ha molts professors a vegades que diuen és que jo no puc adaptar, per exemple, donar-li una miqueta més de temps a l'examen si no porta l'etiqueta. I això és horrorós, no? Perquè al final... Però en el meu cas no és només això de tenir més temps... No, és com tu el tractes directament. És que si jo sé que és això, doncs llavors li parlo amb més tacte. Clar. No, és horrorós, clar. Jo, el tema de les etiquetes també, la majoria de vegades crec que són molt més que una etiqueta. A vegades les etiquetes ens ajuden a calmar-nos, a entendre. Per exemple, en el meu cas, jo he tingut molts problemes a nivell d'estudi tota la meva vida. Sempre he ido pelada, però derrapando. I sempre m'han dit que no era bona. Jo moltes vegades m'he considerat molt tonta, de dir, el meu germà és una persona amb moltes capacitats i que ell anava a la classe i treia 10, no estudiava, i jo que m'esforçava, anava sempre justa o a vegades suspenent. I el fet que ara, d'adulta, em diguessin que hi ha una dislèxia, que hi ha un TDA, m'ha ajudat molt a entendre que no era tonta. Cap al nen creus que és positiu? Depèn de cada cas. Si això el que et farà és estancar-te i dir-te que no pots acomodar-te o etiquetar-te i dir és que tu no ets capaç perquè et passa això, no és positiu. Si s'utilitza d'una manera limitant. Totalment, clar. Ha de ser potenciador. Sempre tot és com les creences, no? Si això et limita, doncs no val la pena. De què et serveix, no? Tu pots fer-ho perquè al final el potencial el tens, no ets això. Això és un tret que se li ha posat un nom, però tu ets molt més que això. Si això t'ajudarà a poder entendre que no és que tu siguis tonto o que no pots, simplement que hi ha una neurodiversitat total i que tothom és diferent i té les seves particularitats. Si tots passéssim testos, és que tots tindríem alguna cosa. Tots, tothom, perquè és que no som màquines, afortunadament. Llavors, si això potencia i ajuda a l'infant, benvingut sigui, o calma la família. Hi ha moltes famílies que viuen amb molt neguit, i els diuen un diagnòstic i diuen, vale, ara sé com tractar-ho, ara sé com, per exemple, com relacionar-me, o com et puc ajudar en casos molt més extrems. Si això és positiu, endavant. Ara, que no sigui una fàbrica de xurros. Ara, avui en dia, les etiquetes van sortint com si fos això, doncs aquí no, perquè llavors, de seguida, veus l'etiqueta i no veus la persona.
Tornem, si vols, a aquesta llar d'infants que va caure a sobre. A sobre, sí. Bueno, no sé si tant la llar d'infants va caure a sobre vull dir que o la situació. Al final la situació et va portar a dirigir una llar d'infants. Sí, vaig dirigir una llar d'infants durant 12 anys. Era la propietària, perquè vaig agafar el traspàs, era la directora pedagògica. Vaig començar fent classes i portant la direcció, però vaig veure que era incompatible. Llavors, per sort tenia un equip de persones molt vàlid i es van animar a acompanyar-me en aquest canvi de mirada i de metodologia. Canvi de mirada i metodologia, et dic, va passar a ser una escola oberta on les famílies podien estar sempre que volien. De fet, encara existeix la llar d'infants i porta una molt amiga meva que treballava en aquell moment. Vam treure els bressols per fomentar un moviment lliure. Els nens decidien quan anaven a descansar i quan es despertaven podien moure's. I funcionava... Amb matalassos. Amb matalassos al terra. D'un bressol tancat. Exacte. Vam passar a tenir menjar casolà i, evidentment, no forçar els nens, però això és una realitat que encara es força molts nens a menjar. I tots aquests canvis com van ser? Superpositius. Però vull dir, com... Com es van dur a terme? Sí. Bueno, clar, primer va haver molta resistència. Aquí anava. Mucha resistència. Clar, les meves companyes estaven espantades perquè deien, Déu meu, aquí serà horrorós. Jo, mira, per sort o per desgràcia, soc molt proactiva i vaig dir, mireu, el canvi es donarà. Qui vulgui estar al vaixell, que estigui, qui no, que marxi. Llavors, no, es van pujar. Sí que és veritat que al principi va haver, doncs, em vaig trobar a vegades gent que deia, no ves que no funciona o no veus que no tal. I els vaig dir, hem de donar temps, perquè res que realment sigui, que tingui un valor, substanciós, també. Sí, es fa d'un dia per l'altre. Llavors, afortunadament, va ser molt més ràpida del que ens pensaven. Si és que els nens, quan estan bé, quan se senten bé i respectats, la seva conducta canvia. O sigui, es va convertir en una llar d'infants on hi havia molt poc plor, perquè estaven acompanyats, es sentien segurs, els pares podien entrar, sortir, evidentment amb uns límits també. Esto no és amb una coherència i amb un protocol tot enfocat a l'infant. Quan a mi em truquen molt a les llars d'infants per acompanyar-los a fer canvis ara metodològics o canvis de mirada, i em diuen, sí, clar, com obrirem ara els pares i els pares aquí caminant i els nens al terra, ploraran, serà un desastre. Clar, així no. Llavors, s'ha de crear realment què és un ambient que afavoreix els infants, com han d'estar les famílies, canviar la mirada. Llavors, va ser difícil, va ser remogut fer el canvi, però es va donar i va ser molt positiu. I l'equip va continuar tot, ningú va marxar. I ara, a dia d'avui, que ja fa del canvi, no sé, farà 10 anys del canvi, o 8 anys, no ho sé, segueixen amb aquest creixement. És una escola molt respectuosa amb famílies i infants. Amb un acompanyament amorós. Molt. Amb un digne. Falta molta dignitat als espais educatius i és molt digne per tothom, per als infants, per les mestres i per les famílies. Ara m'han recordat que al principi el que et volia dir del tema de l'accés a la carrera per ser professor o professora és el tema de la nota de tall. És la més fàcil. És la que té una nota de tall més baixeta. Clar, jo, personalment, que tu abans has dit que tothom està preparat, discrepo una mica de que tothom... No, he dit que tothom té la capacitat interna. Bueno, no ho sé veure, perquè estar tot el dia amb 25 nens, al final, és que són 25 històries, 25 situacions, 25 dia a dies, 25 famílies, i ja no només 25, tu tens la teva tutoria, però després estàs a la resta també. Crec que has d'estar molt preparat per poder ficar-te allà. Però jo penso que, o sigui, tinc molt respecte, per exemple, amb doctors, però des del meu punt de vista penso que al final els doctors curen els que es posen malalts. Però els professors, per allà passa tothom. Tothom. I crec, per mi, és la professió més important que n'hi ha. Totalment, d'acord. I és la nota més baixa que n'hi ha. Totalment. Llavors, jo, primer com a adolescent o estudiant que veia amics o persones que entraven en aquesta carrera, tinc la idea de que al final molta gent entra perquè no entra en un altre lloc. Clar, no, hi ha molta gent que ho verbalitza, a més. Jo quan em refereixo a la capacitat, em refereixo a tota persona... Jo crec molt que tothom tenim les eines dintre. O sigui, jo quan començo un procés
amb una persona, terapèutic, jo li dic, o sigui, tot allò que necessites ho tens dins. Ara és veure com arribem allà, no? Amb la presa de consciència, amb canvis de creences. Llavors, jo no dic que tothom en el moment en què comença a fer la carrera té la capacitat desenvolupada. Vull dir que amb un bon acompanyament i amb perquè per ser mestre, per mi, hauria de ser obligatori passar per un procés de creixement personal, de sanació de ferides d'infància. Perquè quan tu tens un nen davant, el primer que fas és connectar amb la teva infància. I si aquí hi ha ferida d'infància, reaccionaràs. No podràs. Llavors, per mi s'hauria de canviar molt el model educatiu als que estan preparant-se per ser mestres, per acompanyar infància. És una cosa molt delicat. Si l'educació anés millor, farien falta menys metges. Perquè l'epigenètica avui en dia ho demostra. Naixem amb una predisposició, però amb l'ambient se'ns desperten unes malalties o no, amb com estem acompanyats. Llavors, tota persona que vulgui acompanyar infància hauria, igual que amb pares i mares, jo sé que és una mica utòpic, però crec fermament, hauria de passar per un procés de creixement personal, de sanació, de ferida, perquè tots en tenim. Perquè és impossible donar-li a tothom allò que necessita en tot moment. Llavors, el trauma apareix quan en aquest moment no tinc els recursos necessaris i la companyia realment d'un adult referent que pugui sostenir allò que m'està passant. I un trauma, evidentment, tots pensem en alguna cosa molt greu. Sí, però no. Però no. Però un trauma pot generar, com a nen, perquè al final la percepció d'un nen no és la mateixa que d'un adult. I com a adult, perquè a vegades els adults no tenim el sistema prefrontal desenvolupat per ser adults. El tenim ben desenvolupat si l'hem entrenat. Les habilitats socials, com l'empatia, el respecte, s'han d'aprendre, no són innates. Jo si creixo en un entorn de violència i de falta de respecte, la meva actitud serà aquesta, perquè és el que he après. Llavors, tot això s'ha d'entrenar. Llavors, jo em referia a això, de que jo crec molt en el potencial de tothom. Ara bé, tu has de treballar. Hauria de ser obligatori. Treballar-te tu, veure què és allò que et fa mal i veure quina és la teva mirada cap a la persona que tens davant. No parlem de connexió. A la reunió que et deia amb el meu fill de l'institut, jo vaig plantejar per què no els hi passeu un test als alumnes perquè també opinin sobre la vostra funció com a mestre. I, em va dir que és el que faltava. No, el que faltava. I jo els vaig dir, per què no? Si vosaltres voleu despertar el pensament crític... Quina poca confiança, no? Quina por teniu? I por, no? Em deien, tot té un límit. I jo pensava, home, al final hauríem d'arribar fins aquí, que hi hagi autoavaluació i també avaluació amb quina relació tinc jo amb la persona que m'està acompanyant. Jo crec que seria riquíssim que els adolescents i els infants, fins i tot petits, puguin dir quina és la seva mirada cap a la persona que l'està acompanyant. Crec que aquesta hauria de ser la finalitat. Tu en aquestes reunions has de ser bastant discrepant, Em callo bastant, perquè tinc la meva parella que em toca la pota a vegades i em diu, calla, calla. Però si obren entorn de pregunta, doncs jo vull així, i ho dic molt mona, hi ha una pregunta. Intento no ser, perquè entenc... Sí. No intento donar lliçons, perquè crec que qui en soc jo, per dir... No, per idees. Però jo, si em ve una idea, de teniu alguna idea que em podrien canviar, doncs jo proposo. Clar, a vegades és incòmode. A la gent l'incomoda, però després dic moltes gràcies per haver-me escoltat i ja està, ja em callo. I també soc conscient amb la societat actual i no es pot intentar canviar tot, perquè si no entres en una confrontació que no és constructiva. Clar. Molt bé. Cindy, després d'aquest canvi que has dit, que ja vas cedir una mica la llar d'infants, què vas fer? Aquest canvi va ser molt fort, perquè jo la idea de deixar la llar d'infants va estar dintre 2 anys ben bé. 2 anys de pensar... Vaig caure en una depressió molt profunda, jo sentia que era molt infeliç,
i no entenia per què. Jo anava a la feina, plorava, estava dintre de la feina, estava molt malament internament, hi havia una tristor molt gran, però no entenia per què, perquè jo tenia un negoci que funcionava molt bé, tenia una parella que estimava molt, els meus fills, que estaven sans. Llavors la meva mare va començar a treballar amb mi a la llar d'infants, no? I ella també estava en un procés una mica complicat, i jo li vaig proposar amb ella anar a un psicòleg. I quan vaig arribar al psicòleg i jo li vaig plantejar tot el que estava passant, clar, em va dir, tu te tienes que quedar. Tu has de fer un procés també, no només la teva mare, sinó tu també. Llavors, aquí, aquest procés de 2 anys va ser un boom per mi, perquè en aquests 2 anys vaig poder posar límits, no? Que era principalment el que em passava, no hi havia coherència amb el que jo volia i amb el que estava fent. Vaig començar a cuidar-me. Una cosa que va ser reveladora per mi és estudiar interpretació. Vaig fer tota la carrera de... Soc actriu, que dius, per què? Però bueno, em va anar molt bé perquè em va fer conèixer moltíssim. Llavors, quan vaig acabar aquest procés, va haver un moment que vaig dir, això, estar aquí a la llar d'infants, no és una cosa que jo he escollit. És una cosa que jo sentia que no havia escollit, que havia estat donada i que jo no podia dir que no, perquè, clar, si no quedes agradecida, no? Una cosa que tens amb tanta facilitat i tanta gent vol sortir de la carrera i tenir un negoci, però què és això, no? I, a més, amb totes les facilitats del món. Doncs aquest era l'últim pas per aquesta coherència que et dic, que per mi és tan important. Llavors, aquí va ser el Covid, que jo estava a casa amb els meus fills, no? I jugàvem a un joc que era ens fem preguntes i la regla és que ens hem de dir la veritat. I si no volem contestar, diem no contesto, però no ens podem mentir. ¿no? Llavors sortíem, ¿cuántos novios has tenido? O quan no sé què, quan no sé quantos. Fins que un dia el meu fill, que tenia 9 anys en aquell moment, em va preguntar, tu ets feliç? Clar, imagina't. El vas quedar destrossada, no? Bueno, clar, jo me'n recordo de la sensació del cor, del sobresaldo que em va donar, i aquí vaig dir, no soc feliç. No? Llavors el meu fill, superserè, em va dir, doncs canvia allò que no et deixa ser-ho. El gran mestre, no? El gran mestre, va aparèixer el gran mestre. Total, a més amb una serenota, després es va aixecar i se'n va anar, I clar, jo em vaig quedar... Ja he fet la meva feina, mama. Exacte. Clar, jo em vaig quedar allà i vaig pensar, el que facis a partir d'ara serà un gran exemple per quan el meu fill no sigui feliç, perquè els nostres fills seran sempre feliços. Llavors, què li ensenyes, Cindy? I el dia següent vaig posar en traspàs l'escola. Llavors vaig tenir la gran sort que l'Helena, la meva companya de feina, va decidir quedar-se-la i allà vaig estar molt perduda. Què faig ara? Sé el que no vull, però no sé el que vull. Sabia que eren persones, A mi sempre m'ha agradat treballar amb persones. Al final veig que la llar d'infants et va servir de vehicle per anar desenvolupant el que tu senties que havies de fer, però que al final, després de fer tota aquella disposició i tota aquella feina, no era el lloc. No era el lloc. Esclar, jo pensava, ja he donat tot el que havia de donar, m'ha donat moltíssimes coses perquè va haver un aprenentatge brutal, però ja està, o sigui, ja està. Però jo ho sentia, jo crec que aquest malestar, aquesta tristesa profunda, era perquè jo tenia molt integrat que jo sempre havia d'estar allà, que com havia de no voler allò, no? De fet, la meva parella és una persona que necessita molt el control i la seguretat. Jo cada vegada que li plantejava vull deixar la feina, ella em deia, vale, doncs quan trobis una cosa millor. Però jo pensava, i com trobaré alguna cosa? Si tinc les mans així, jo haig de deixar anar per agafar una altra cosa, no? I me'n recordo el dia després de parlar amb el meu fill, no? De tenir un atac d'ansietat molt gran a la feina, de trucar a la meva parella i dir-li, jo t'estimo molt, jo vull seguir amb tu. Però jo sense tu puc viure, però sense mi no, i jo m'estic perdent. Llavors, jo deixaré la feina, tu pren la decisió que vulguis, si vols continuar amb mi o no. I em va dir, no, som-hi. Llavors, aquesta decisió va ser... Alliberadora. Sí, va ser brutal. Llavors, a partir d'aquí, parlant amb gent amb qui estimo molt i que confio molt en el seu criteri, em van dir, Cindy, tu has d'anar a acompanyar persones, tu has de fer aquests processos, i vaig dir, però em falta formació, perquè jo he après moltes coses, pedagogia, és veritat que a la carrera de pedagogia vaig agafar totes les optatives i totes les que podia de psicologia, però no tenia la preparació per acompanyar. Llavors vaig començar a estudiar coaching, em van referir a un lloc molt bo a Barcelona i vaig començar a estudiar coaching integratiu.
I la mestra de coaching parlava molt de programació neurolingüística, no? I jo pensava, que xulo, això jo no ho coneixia, no? I, bueno, pues me apunto també. I vaig començar a estudiar coaching, programació neurolingüística, fins que vaig acabar la formació, vaig començar a treballar amb aquest institut de coaching i programació neurolingüística i me'n vaig anar a Orlando a fer-me entrenadora de programació neurolingüística amb el Richard Bandler, que és el co-creador de la PNL, i bueno, ara soc entrenadora de PNL. Independentment, aquest odi que tenia a l'estudi, vaig fer les paus amb ell i vaig entendre que sí que era una persona intel·ligent i que tenia capacitats que sempre havia no mirat cap allà, i vaig començar a formar-me molt. I vas trobar alguna que t'agradava. I vaig trobar alguna que m'agradava. És com llegir. No és el mateix llegir per obligació que hi ha alguna que t'agradi i que t'enganxa. Sí, però jo penso que pedagogia, si jo la tornés a fer ara, perquè a mi no em va apassionar la carrera, vaig aprendre coses, però era com un tràmit més de tenir una carrera, no? El titulitis. Si jo penso, si la fes ara, l'absorberia d'una altra manera. Jo en aquell moment no estava bé. Però ara estàs amb el crit interior. En aquell moment, mira, havies d'acabar allà, però no ho senties. Clar. Ara sí que ho sents. Sí. De fet, ara estic estudiant psicologia. Ara estic a la uni estudiant psicologia. Sí, que bé. Llavors això, vaig estar amb aquest institut de coaching i programació neurolingüística, fent sessions de PNL, fent formacions, també de programació neurolingüística, fins fa 2 setmanes que ho he deixat. I ara estic... Però ja tens l'eina, que al final era el que buscaves. Sí. Sí, i va ser també un període de molt aprenentatge. Estic superagraïda del meu període allà. L'Anna, que és l'Anna Flores, que és la creadora de l'institut, la directora de l'institut, i ha sigut una gran mentora i una gran mestra, però bueno, tocava una altra vegada continuar amb el camí. Molt bé. Llavors, vas començar a fer el coaching i de què et vas... O sigui, al final buscaves una eina per començar a dedicar-te pel teu compte. Sí, bueno, jo no tenia tant més enllà, sinó que sabia que el que volia no m'importava tant el lloc, era acompanyar persones. O sigui, llavors el coaching em va ajudar molt a tenir una estructura, a saber que no s'ha de dir a les persones el que han de fer, sinó com acompanyar amb preguntes, amb presa de consciència. I ho vaig empastar molt amb els meus coneixements sobre l'educació, aquest expertise de 12 anys, amb tota la formació de disciplina positiva que anava fent paral·lelament. Llavors vaig fer una fusió, vaig crear el meu propi model, tant individualment, connectar amb tota la part d'infantesa, de com curar ferides, no? I després el que ha sigut brutal ha estat entrar a les escoles, sobretot en famílies i en mestres. Llavors, la programació neurolingüística té aquesta vessant de comunicació, de com entendre com l'altra persona rep la informació, que podem captar la informació visual, auditiva, kinestèsica. Clar, això que els mestres ho sàpiguen, se'ls hi peta el cap. I jo penso, a mi me peta la cabeza que tu no ho sàpigues. Però bueno, és així, ho hem d'acceptar, no? Llavors, portar això, manera d'entendre com és l'altra persona, i després, amb la disciplina positiva, aquesta mirada, aquest saber que si no hi ha connexió, si no hi ha pertinença, si no hi ha sentiment de contribució, no faràs res amb l'alumne. De fet, tindràs conductes inapropiades, perquè és aquesta punta de l'iceberg que esclata, perquè no estàs veient la necessitat real. Doncs aprendre a mirar des de fora del conductisme, no? Llavors, he fet com una fusió de totes aquestes eines que he anat aprenent, a més de l'experiència, i ara he creat això, el meu model de treball. I amb aquest model, com et dediques a ajudar les persones? Principalment aquests 2 vessants de manera individual. Acompanyo persones fent sessions individuals o de parella. O a família. Sí, faig assessorament de criança, persones que tenen fills que volen fer-ho d'una altra manera, saben com no volen fer-ho, però no saben com fer-ho, llavors els acompanyo, els dono eines, els explico, hi ha un marc teòric que han d'entendre, no? Desenvolupament cerebral, què és el que el teu fill està fent. Molta gent pensa, és que me toma el pelo, o lo hace para molestarme. Entendre que no, que del 0 als 6 anys, sobretot, té que veure amb el sistema nerviós, amb com reacciona davant de l'estrès el teu fill, i entendre com regular-ho els dona una tranquil·litat molt gran. Llavors, assessorament en famílies, individualment, persones que senten que la seva vida no és coherent i
i ajudar-los a trobar aquesta coherència, evidentment sempre des de què necessites tu. Jo no et dic què has de fer, per elles també. I després per la part d'escoles. Vaig a les escoles. Faig tallers a famílies i després faig formacions també. Però llavors a les escoles, a mestres i a famílies, no que vagis a les classes a donar alguna xerrada als nens o alguna cosa així? Alguna vegada he anat, és el que menys faig, Normalment faig mestres, docents i famílies, i alguna vegada m'han dit, fes una sessió de bon tracte a l'aula. Llavors faig dinàmiques i faig tallers de bon tracte, de reflexió, tot molt dinàmic. A mi m'encanta estar amb els infants, però normalment crec que l'impacte gran és formar aquells que seran dia a dia, perquè si jo t'ensenyo alguna cosa a l'infant, però després el professor vindrà i tot això ho tira pels aires, jo crec que hi ha una frustració molt gran als infants. Llavors, per mi és molt ric poder posar la llavor a les persones que acompanyen a la infància. Molt bé. Quan apareix aquesta meravella? Doncs apareix no fa gaire, Apareix perquè Duomo em contacta, que és l'editorial, i em demana un llibre per acompanyar els infants a l'escola, els primers dies d'escola. Jo aquí, quan m'ho demanen, poso 2 requisits. El primer requisit és que tingui una guia d'acompanyament. És a dir, que no només sigui un conte, sinó que per als adults referents, tant mestres com famílies, tinguin una guia on puguin trobar petits canvis que poden fer amb els infants per acompanyar-los millor. I el segon requisit era que el llibre havia de sortir al setembre, i jo vaig dir que no era, que era molt just, que si volíem fer un canvi o que si a algú li havia de servir, havia de ser mesos abans de l'adaptació escolar. Al maig em van dir que sí i va aparèixer. Perquè es diu Mariposas en el cole, Mariposas en el cole, sí. I és sobre la tornada al col·le. Sí. Per això comentes això d'aquest període una mica abans de setembre. Exacte. És una excusa, Mariposas en el cole, que parla d'una emoció que sent una nena, la Mati, que és la protagonista, a l'hora de començar l'escola. Però en realitat serveix per acompanyar. En qualsevol circumstància. Sí. Va principalment de validació emocional. Com valido el que està sentint el meu fill o filla per fer-lo sentir una miqueta més segur. No vol dir per treure tot això que està sentint. No anem a parar l'emoció, perquè les emocions s'han de sentir. Com acompanyar-la. Com acompanyar-la, exactament. I quins consells es trobaran tant famílies com educadors en aquest llibre? El primer que es trobaran és una història molt bonica, molt senzilla. No es trobaran una cosa que passa en el dia a dia, una emoció, i trobaran consells, per exemple, com podeu oferir als seus fills o filles petits. Per exemple, aquí diu, jo li preparo la roba a la meva filla i li deixo 2 pantalons i 2 samarretes. Com donar alternatives perquè vagin creant criteri propi, autoresponsabilitat, que la seva parcel·la de poder vagi creixent, com poder acompanyar una emoció sense dir no passa nada, el poder dir veig o crec que estàs trista, jo a vegades també ho estic i està bé. Estic aquí. Naturalitzar-lo. Sí, validar que el que estàs sentint, encara que jo no ho entengui, està bé. Perquè moltes vegades no tindrem respostes per la persona que tenim davant, però tenim orelles i el cor. Llavors, simplement, tenint orelles i el cor obert, ja serveix molt per l'altra persona. A vegades busquem solucions. Pues lo que tienes que hacer, si això és una tonteria, o jo a la teva edat... No, és que quan tu estàs malament, tinguis l'edat que tinguis, el que necessites és una persona que et miri i que t'escolti. Després, si necessita un consell, te'l demanarà. I tu què faries? És que per una part ens trobem que, potser com a família, no tenir la solució del problema del fill o la filla ens crea aquesta angoixa i, per altra part, realment el nen no és que no necessiti la solució, perquè li agradaria tenir-la, però el que realment valora és que estiguis al costat. Totalment. És que és el que valorem tots, al final, no? No tenim solució per tot. I que estiguis disposat a ajudar. Estic aquí pel que necessitis. Quan un adult té un problema, encara que una altra persona no tingui la solució exacta, però només que es recolzi i entre els dos pugueu trobar-la o t'ajudi en que pugui, és el que valorem. O transita l'emoció, que a vegades hi ha coses que no tenen solució. No sé, un desengany amorós a l'adolescència, no? És que jo vull que torni amb mi, és que jo potser no et puc ajudar amb això, amb el resultat que vols final, però estic aquí.
I la teva tristesa és acollida a casa. Jo a les tallers amb les famílies sempre els pregunto: caben totes les emocions a casa teva? Perquè si cada vegada que hi ha tristesa o cada vegada que hi ha ràbia tu intentes que no hi sigui, no és benvinguda. I casa ha de ser un espai de benvinguda a totes les emocions. Llavors, només fent això, que això, per exemple, amb el llibre apareix, ja estem fent un pas de gegant. Benvinguda emoció, estic aquí per tu, perquè em vols dir alguna cosa, i no estic perquè se't passi, estic fins que se't passi, que això és molt important. Molt bé. I tot aquest aprenentatge, Cindy, com l'has notat tu en la teva vida personal? Abans deies aquell dia, aquella pregunta del teu fill, i com ha anat després? Com l'has notat? Mira, en realitat jo vaig començar a reconciliar-me amb la infància, no? Això que deia al principi, no volia treballar amb infància, però se'm va benvingut. Vaig començar a treballar amb infància o amb els referents dels infants per sanar, perquè jo he tingut una infància una mica complicada, o així la vaig viure jo, no? O atípica. Jo vaig néixer a Suïssa, els meus pares es van separar quan jo tenia 6 anys, vaig venir a Barcelona, no? I ho vam fer com vam poder, però en aquell moment potser les meves necessitats anaven per una altra banda. Llavors, realment, per mi, el que ha impactat tot el que estic fent al dia a dia, jo sempre que faig alguna sessió m'imagino la meva Cindy petita sentada al meu costat. I sempre li dic, escolta, perquè això va per tu. Llavors, quan parlo de respecte, quan parlo de dignitat, sempre intento, no és premiar, anava a dir, no, però honorar primer la meva infància. Sona una miqueta així, però és la realitat, soc honesta amb tu. Primer intento honorar allò que jo he viscut. L'has integrat, ara l'honores. Sí, l'honoro, l'he sanat primer, vaig estar molt enfadada, vaig estar molt trista, aquesta tristesa profunda vaig entendre que no era d'aquell moment, sinó que era una tristesa que no he pogut mostrar fins en aquell moment, que ja estava tan a dalt que no podia contenir-se. L'he transitat i jo crec que l'he sanat, o la majoria, no? I ara el que vull acompanyar és a les persones a que facin aquest camí, o el seu camí, no el meu, però el camí que hi hagi el menys ferides possibles o que es miri des d'una altra banda. Llavors, clar, a mi m'ha canviat la vida amb els meus fills, per exemple. Jo, sobretot amb el Noah, que és el meu gran, jo al principi he fet coses que jo ara no tornaria a fer. Deixar-lo plorar al bressol, o frases de no ploris o no passa res, no? Perquè en aquell moment era el que creia que s'havia de fer. Ara he pogut reparar, he pogut parlar amb ell, he pogut explicar-li, em sap molt de greu si en algun moment he ferit, però jo sempre he volgut el millor per tu, i la relació amb els meus fills ha canviat impressionantment. Sí, i amb la meva parella també. Al final, això que dius, quan saps que cada persona fa el millor que pot amb el que sap en aquell moment, t'ajuda en les circumstàncies que tu has viscut. Molt. Però després et fa com reconfortar-te una mica amb tu mateix de les que tu has, o com tu has viscut amb els teus fills abans de tot aquest aprenentatge, no? Que és el que deies. La compassió. Per mi la compassió, de la manera en què jo l'entenc, és bàsica a la meva vida. Poder mirar amb ulls de compassió, de saber que no podem entrar ni sortir per portes que no sabem que existeixen, és bàsic. Si jo et dic, és que després, quan acabem la xerrada, sortirem per aquí. I tu mires, però que aquí no hi ha una porta, no? I jo potser apreto un botó i s'aixeca una porta. Tu mires, és que com voldries que jo sortís per aquí si no sabia que existís? Jo estic convençuda que en la meva història moltes de les coses que ara se saben no se sabien. I em quedo amb l'amor, i em quedo amb la intenció, i em quedo amb que aquestes persones han tingut la seva història i les seves ferides, que tampoc han estat vistes i mirades. I seria incoherent per la meva part parlar que les conductes tenen a veure amb les emocions i no poder mirar allò que s'ha fet, en el meu cas, amb mi, i no mirar que hi havia ferides. Llavors això m'ha ajudat a reconciliar-me amb la vida moltíssim. Ja has donat un munt de tips durant la xerrada, però hi ha alguna cosa concreta, alguna recomanació que li vulguis donar a les famílies? Sí, que deixin de llegir tant sobre educació, perquè avui en dia és que no m'agrada donar tips, perquè crec que és molt superficial
no? Queda Perquè molt... cada circumstància... Llavors, si única. hagués de dir alguna cosa és no intentis seguir un dogma i si tu només vas a la intuïció i intentes que les teves relacions tinguin respecte i dignitat, et preguntes, això que estic fent està respectant, primer a mi, m'està respectant a mi, com em sento jo, estic respectant la persona que tinc davant i estic respectant l'entorn, la situació. Si només poguéssim posar en marxa aquests espais de respecte i dignitat, no faria falta que ens ajupéssim, miréssim als ulls, diguéssim, hola, t'entiendo, lo que està... És que tot això ve després. Però si volem fer primer vale, t'ajupes, mires als ulls, et dic que t'entenc, que sé el que estàs sentint, i no ha passat pel cos, es converteix en una eina de manipulació. O es converteix en una desautorització del que és la criança conscient realment. Els dogmes no serveixen de res si no passen pel cos. Llavors, oblidem-nos de la teoria per un moment, sentim les relacions, que visquis amb respecte, sapiguent que som humans i que no tota l'estona pot ser, no? Això que parlen de la madre o el padre suficientemente bueno, que la majoria de les seves interaccions siguin positives pel teu fill. Quan t'equivoquis, repara. I ja està. Hi ha alguna cosa que creguis que ens ha faltat comentar i que vulguis dir? Pues jo crec que hem dit moltes coses, Hem no? parlat molt, Hem dit moltes coses. Agrair-te l'espai. Crec que serà molt bonic escoltar tantes persones parlant des dels seus àmbits. Agrair-te moltíssim i que m'he sentit molt a gust. Vale, doncs acabem amb les dues preguntes ritual. Vale. Què és per tu l'alquímia avui en dia i quin és l'element imprescindible per fer-la? Vale. Doncs l'alquímia, com jo l'entenc, no sé si la pregunta va per aquí, però per mi em serveix transformar el dolor en oportunitat de canvi, en motor de canvi. El motor o la dificultat. Jo, l'alquímia que he fet a la vida que m'ha transformat és veure què m'estava dient aquest malestar, aquest dolor, i poder observar-lo des de fora, saber que no sóc jo, que és una circumstància i que m'impulsi a créixer. I l'element? I l'element, doncs et diria tendresa cap a mi, cap a la persona, i tendresa i respecte. Sí, seria el respecte. Si ens respectem, si respectem els nostres valors, anirem pel camí que volem transitar. Molt bé. Tinc un detall per tu. Oh, que bé! Que és el detall de l'alquímia organitzada. A veure, això no m'ho esperava jo, La transmutació, mira, que maco, m'ho llegiria. Ai, que bonica, una pedra. És un lapislázuli. Tens aquí a la targeta. Que bonica és, m'encanta. Mira que tinc pedres, però aquesta no la tenia, De la comunicació, entre altres coses. M'encanta. Doncs moltíssimes gràcies. Que és l'objectiu del podcast. Benvinguda a Alquímia Organitzada. Deixarem l'enllaç per poder comprar el llibre i els teus perfils i tot. Moltes gràcies per formar part d'Alquímia Organitzada. Gràcies. L'alquímia és la ciència ancestral de la transmutació. No només convertir plom en or, sinó transformar la consciència, elevar l'ànima i fer evolucionar l'experiència humana. Però cap alquimista treballava sol. Darrere de cada gran transformació hi ha un grup. Una confraria, una banda organitzada amb un propòsit comú. Comprendre els misteris i portar-los al món. Això és Alquímia Organitzada, un espai on mestres, terapeutes, creadors i buscadors es reuneixen per compartir les seves eines de canvi. No som espectadors de la transformació, som els que la fem realitat. I aquí, a cada conversa, construïm el laboratori de l'ànima, perquè quan la consciència s'organitza, l'alquímia és imparable.